Vols saber com fer un bon manteniment de les lentilles? Avui en parlarem de la importància de la neteja de les lentilles toves, que són les que fa servir la majoria de gent. Per què és important aquesta neteja? Perquè si no estan netes, les lentilles no són còmodes, puc agafar infeccions, les hem de llançar abans del que toca i no hi veig bé. Els líquids de neteja me les netegen, hidraten i mantenen la lentilla. Els dos grans grups de neteja de lents de contacte són la solució única, que és un bàsic i fa una neteja superficial, i el peròxid, que fa una neteja més profunda per gent que les embruta molt o gent que té al·lèrgia als primers. El que comparteixen els dos és que el líquid s'ha de canviar cada vegada que faig servir les lentilles. No siguem cotxinos. I l'estutxet de guardar-lo s'ha de renovar. Atenció, els líquids de manteniment de les lents de contacte al cap de 3 mesos d'estar oberts estan caducats. Escriviu-nos si teniu alguna pregunta sobre aquest tema. Fins aviat!